Benvinguts una setmana més al Sense Pròrrogues i estos per repassar l'actualitat dels equips catalans, els de casa nostra. Comencem. Som-hi! Comencem explicant la gran victòria del Sabadell, trenca la mala dinàmica de resultats després de 2 partits consecutius sense aconseguir la victòria. Ho van fer al camp del Sevilla Atlético, victòria per 1-2. Es van avançar els arlequinats amb un gol d'Escudero. Al 80 sentenciava el partit Cosia, o almenys això ho semblava, però és que tan sols un minut després Àlex Costa del Sevilla Atlético, que feia entrar una mica el cangalo al Sabadell, però els 3 punts que retornaven cap al Vallès, i un Sabadell que continua en la pugna per l'ascens i que tot apunta que la disputaran fins a l'última jornada. Full gas. Full gas. Com diu Ferran Costa. I hem de parlar de Rodrigo Escudero. És el seu 9è gol en Lliga pel davanter arlequinat i la dada d'Aleix és que quan ell marca el Sabadell no perd. Pot empatar o guanyar, la majoria de vegades s'han emportat els 3 punts, però podem estar parlant d'una espècie de talismà. Escudero és el talismà, per tant, que jugui el que quedi de temporada perquè pugi el Sabadell. Important també que els 2 davanters del Sabadell estan endollats al final de temporada i els de darrere també. Està totalment endollat al Sabadell, tot preparat perquè pugin. Proper compromís dels arlequinats serà diumenge a 6:15 de la tarda, Sabadell-Hèrcules. Per mi l'Hèrcules és un equip molt farragós, mai m'ha agradat jugar contra ells, no sé si t'animes amb un resultat. Que ens el diguin a comentaris mentre penses. És que l'Hèrcules és un equip que pots esperar un dia que guanyin i jugar amb ell i l'altre pot caure golejat. El Sabadell a casa hauria de guanyar Joan de Canto per un 2-1, va. Jo un 1-0 simple, Ferran Costa bloc defensiu, marca viadets i no ens compliquem. A l'Hèrcules ni li fan gaires gols i tampoc en fa, vull dir, és un equip una mica estrany l'Hèrcules. Bon entrenador el de l'Hèrcules, Beto Company, a mi m'agrada molt. Això sí. Repassem ara, expliquem la victòria de l'Europa per la mínima, 1-0 contra el Teruel. És la segona victòria a l'Eix a Can Dragó, important. Costa guanyar a Can Dragó, costa molt, agafar el ritme però és important que ja hagin sumat la segona victòria. El gol de Julián Maicas, el seu davanter referència, després d'una jugada individual de qui si no, Jordi Cano, que va intentar driblar allí al porter. Jo crec que era penal, en tot cas. Sí, però crec que l'àrbit no sé si dona llei d'avantatge. Espera a veure què fa Maicas. Espera a veure com acaba la jugada. Perfecte, també sí. Això. 3 punts per l'Europa, que es vol consolidar a les posicions de playoff. Amb 50 punts, l'Europa més o menys és virtualment equip de primera federació un any més, estan en zona de playoff. Qui sap si l'any que ve estan a segona divisió, però almenys l'estaf, l'equip d'Adai Benítez, que ha fet la feina, una Europa, que és un dels pressupostos més baixos de la categoria, que ha passat per tot l'enrenou que ha passat, del Nou Sardenya a Can Dragó, doncs un club que ha passat una situació atípica, que no acostuma a freqüentar en aquestes categories, doncs ens traiem aquí el barret amb Adai Benítez i tota la plantilla perquè la temporada és una autèntica passada. I ara llicència per somiar. Sí. Si s'acaba consolidant aquest playoff, estic seguríssim que la marea escapulada viatjarà on faci falta i si s'han de recórrer quilòmetres per un possible ascens a segona divisió, l'Europa, el futbol professional, també estaria molt i molt bonic. El pròxim partit, Joventut Torremolinos, Europa. Dissabte a les 2 del migdia. Aleix, dis-me ja què passarà en aquest partit. Vam comentar que l'Europa era un equip que quan viatjava a terres andaluses se li donava molt bé. Per tant, jo segueixo amb aquest ritme i em fliparem el resultat. 0-3, victòria de l'Europa. No és ell mateix. No 0-3, però anava a dir un 0-2. Pues va. Anava a dir un 0-2, sí. I amb el mateix argument, l'Europa no ha perdut a terres andaluses, crec que ha guanyat tot menys un empat, que si no recordo malament va ser... No sé si era el San Luqueño o el Betis Deportivo. Que ens ho digui algú per comentaris. Però confiem amb els 3 punts de l'equip d'Adai Benítez. Per fi torna a guanyar el Nàstic de Tarragona, que surt del descens després d'un partit vital, transcendental per la seva salvació. 2-1 contra el Real Múrcia. Un gol al minut 10 de Marcos Baselga que va alegrar una mica al nou estadi de Tarragona i també donava una mica d'aire perquè aquests partits, si t'atraganten una mica, pot ser molt difícil. El mític Juan Tortuño, jugador del que estem enamorats, va fer l'1-1 pel Múrcia, però és que al 91 John Garcia tindria mala sort i es faria un gol en pròpia... Golàs. Està lleig dir-ho, no? No, bueno, a veure, al 91 i fer aquest gol a la teva pròpia porteria, Aleix, s'ha de tenir mèrit. I d'aquesta manera que el Nàstic aconsegueix 3 punts i surt del descens. Un descens que està, Aleix, com està el descens? Està picant. El descens per no baixar a la segona federació, perquè tenim el Joventut Torremolinos amb 39 punts, que és l'últim ara en posicions de descens,
El Nàstic, després és qui marca la salvació amb 40 punts, té els mateixos. El Tarazona, l'Antequera, una ratxa negativa amb 41 i el Múrcia amb 42. O sigui, estem parlant que l'any passat Nàstic i Múrcia es van enfrontar al playoff i mira aquest any com... Perquè és el futbol i l'Antequera no sé si el va arribar... Crec que el va arribar a fer el playoff també. O sigui, per fer una comparació de com és el futbol a primera federació, esperem que salvi el Nàstic i sí que baixarà tu. Tant de bo. Jo penso que o Antequera o Joventut Torremolinos. I també et dic que és el que m'agradaria perquè el Múrcia... És més històric. Sí. I al Tarazona li tenim apreci i la situació que estan passant... Sergi Armero... Tampoc és una situació delicada, per tant no voldria que baixés. I el Nàstic ha d'estar a primera federació l'any que ve i la pròxima temporada amb altres intencions. El pròxim partit, Aleix, quin és del Nàstic? Marbella, Nàstic de Tarragona, juguen contra el QE, diumenge a les 12. Jo ja dic directament el resultat, ha de ser una victòria del Nàstic, 0-1, simple. Pues jo veient la dinàmica d'Alfaro com a visitant, va, 1-1. Marbella li va posar les coses molt difícils a l'Atlético de Madrid el cap de setmana, però confiem en la victòria del Nàstic. Si algú vol deixar als comentaris la seva porra, està més que invitat. Repassem ràpidament la classificació. El líder, l'Eldense, amb 59 punts, el segueix de ben a prop el Sabadell amb 58 i l'Atlético madrileño amb 57. Tanquen posicions de playoff, Villarreal ve amb 51 i Europa amb 50. El Nàstic, que està lluitant per la salvació, 40 punts, un per damunt de les posicions de descens. Amb el repàs de primera federació anem a fer l'ordre esglaonat, baixem fins a segona federació. El Sant Andreu, que no va pujar aquest cap de setmana, després d'un molt mal partit contra el València Mestalla, partit amb pluja, desplaçament molt llunyà, es trenca una dinàmica de 17 partits consecutius del Sant Andreu guanyant, perdoneu, sense perdre, correcte. Però veu guanyant. Sí, la majoria són guanyant. I el València Mestalla, que es va posar 3-1 amb relativa facilitat, errors defensius, Iñaki, que va fer un embolic... No va ser la tarda pel Sant Andreu, potser molta excitació, no? Per un possible massa emocions. És normal, vull dir, el Sant Andreu està visquent unes emocions aquestes últimes jornades que no són les normals en aquesta categoria, doncs ara una derrota, però... Què pot passar per a que pugi aquest cap de setmana, Aleix? Doncs és tan senzill, ho portem repetint, és com guanyar el partit que queda, aquest cap de setmana molt complicat contra el Reus Futbol Club Redis. Però el Narcís Sala apreta i molt més pujar al teu camp, que no passa una ciutat esportiva d'un planter, per tant esperem un ambientàs al Narcís Sala i que es doni d'una vegada aquest ascens, i ho sentim molt pels nostres amics de Reus, però és que un ascens d'un català l'hem d'assegurar ja nosaltres. Tal qual. O si no, que perdi l'Atlètic Balears. Destacar també el gran desplaçament. No és el desplaçament de la jornada, perquè ens hem decantat per un altre, però desperdicis i tota la colla de Sant Andreu de Palomar, que sempre estan presents. 200 homes i dones que van viatjar sota la pluja, que ploia i diumenge... Espectacular. Anem amb el partit del Reus i la seva victòria 2-1 contra l'Ibiza. Ricardo Vaz va avançar al Reusens, empatava l'Ibiza quan faltava poc per acabar el partit, i al 91-92 d'encontre, una jugada molt estranya, perquè és una centrada que no toquen ningú, es va enverinant i acaba al pal llarg de la porteria de l'Ibiza. 3 punts que s'havien de treure com obligatoris. I el Reus que ha de consolidar aquesta plaça de playoff que perillarà fins l'últim moment. El Barça Atlètic es va emportar el mini-derbi de filials, victòria per 3-1 contra l'Espanyol B, un partit que el Barça va solventar amb relativa facilitat perquè es van posar 3-0, un gol de Víctor Barberà a l'inici que ja encarrilava el partit, després Toni Fernández i Aziz que sentenciaven, i un bon gol de Lluc Castells al 89 que feia el gol anecdòtic per l'Espanyol B. Els de Belletti, que volen fer el playoff com sigui, últims 2 partits, 2 victòries i de manera contundent, 1-5 davant el Porreres, 3-1 contra el filial Perico, i un Espanyol B que porta 6 partits sense guanyar i sembla que ha agafat la dinàmica del primer equip. El primer equip que no ha guanyat en tot el 2026. Tenien el playoff a tiro a l'inici de segona volta. I ara ja res. Que continuïn formant-se els futbolistes, que al cap i a la fi és l'objectiu del filial. Farà playoff el Barça Atlètic? Jo no ho tinc tan clar, però almenys el calendari és dels més assequibles pels equips que tenen que entrar a playoff, perquè contra qui han de jugar, Rubén? Han de jugar contra l'Olot. Complicat, el més complicat. Sí, contra l'Atlètic Lleida. Que segurament ja haurà baixat. I el Torrent, que ja és equip de tercera federació. Per tant, és un 6-6 assegurat i després has de guanyar l'Olot.
Jo crec que el faran, sincerament. Jo penso que sí, també. I el que caurà... És que, clar, l'Alcoyano el farà. Llavors, qui caurà? El Reus. Ho farem amb un debat en un altre dia. Donem una jornada més de marge perquè encara queden punts. Arribaran les nostres prediccions finals. Empat a 1 de l'Olot en la seva visita a Terres Valencianes contra el Castellón B. Repartiment de punts de dos equips que amb una victòria més ja estaran salvats, però l'Olot té un calendari molt dels més complicats per la salvació perquè reben aquest cap de setmana al Barça Atlètic, se'n van fins al camp del Reus, un Reus que ja no pot regalar més punts perquè han de fer el play-off, i l'última jornada és a casa B, però és contra el València Mestalla, que també s'estarà jugant les castanyes. I un filial sempre posa les coses complicades perquè no m'atreveixo a fer algun pronòstic amb l'Olot, però esperarem una jornadeta més a veure com evolucionen els de la Garrotxa. Mira, aquí se poden marcar dues coses amb l'Olot Barça Atlètic. Si l'Olot guanya, l'Olot salvat i el Barça Atlètic amb poques opcions de playoff. Si és al contrari, perillarà la salvació pels de la Garrotxa. Un empat no serveix a ningú. No serveix a ningú, però és més favorable per l'Olot. Empat a 0 entre Alcoyano i Terrassa. A principis de temporada, aquest punt pels d'Oriol Alsina doncs seria favorable i molt, perquè tens porteria 0 fora de casa, bones sensacions. El Collao, que és un camp complicat. Però a la recta final de temporada el Terrassa necessita una mica més. A més, el seu porter, Marcos Pérez, va salvar el Collao, molt bones aturades. Un Terrassa que necessita una mica més si vol fer play-off. No entenc que s'acaben de desinflar en aquest tram final, quan és el més important, però una temporada una mica estranya del Terrassa, que ja és una dinàmica que es ve repetint. Està a només 3 punts el Terrassa de fer play-off, però el calendari tampoc acompanya, no, Rubén? Terrassa, Poblense, aquest cap de setmana, visita Terres Balears, Atlético Baleares, Terrassa, i l'última jornada, Terrassa-Reus. Tu saps el que pot ser l'última jornada d'aquest partit? Si juguen els dos algo, terrible, pot ser terrible aquest match. I anem a explicar ara la derrota, com és habitual, de l'Atlètic Lleida a Terres Gironines contra el filial del Girona 3-1, i això que es van avançar. Un bon gol de Moro Siribé. Moro Siribé, que és el millor de l'Atlètic Lleida, amb una diferència abismal. Sí, però després gol de penal de Carles Garrido i doblet de Javi González, 3-1, 3 punts pels gironins, que estan a zona de ningú, estan salvats. Han fet la seva feina, un equip bona temporada. Bona temporada per ser la primera a segona federació. Sí, perquè han estat part de la temporada a dalt, però vaja, s'han acabat desinflant com passa molts dels filials. Aleix, què ha de passar perquè baixi l'Atlètic Lleida aquest cap de setmana? L'Atlètic Lleida està a 9 punts de la salvació quan queden només 9 punts per jugar. Per tant, tot apunta que l'àlgebra, les matemàtiques no donen, i si aquest cap de setmana no guanyen, matemàticament l'Atlètic Lleida seria equip de tercera federació i seria una gran notícia per tot el futbol català. Ja ho vam avisar, que els números no donaven. Portem mesos dient-ho això. Sí, però perquè mirem el futbol, sabem els partits com van. Sabem com és la situació a Lleida. Això està bé més que escrit. Classificació ràpidament, Aleix. El Sant Andreu, líder amb 63 punts, pot ser campió i pujar a primera federació aquest cap de setmana. En playoff, l'Atlético Baleares, el Poblense, l'Alcoyano i el Reus volen fer playoff. Els barcelonins de Belletti i el Terrassa, l'Olot, que estarà allí lluitant fins al final per la salvació, però esperem que es doni, Girona B i Espanyol B en zona de ningú, i l'Atlètic Lleida, que aquest cap de setmana doncs, pot ser matemàticament equip de tercera federació. Cosa que celebraríem molt, l'Atlètic Lleida que jugarà l'any que ve a tercera federació, però és que a tercera federació està més picant que mai perquè arriba el tram final de temporada amb resultats, aquesta jornada, molt estrany i amb molts gols. Comencem amb el primer partit perquè la Fundació Esportiva Grama vol fer play-off, acumulen 4 victòries consecutives i aquest cap de setmana van guanyar el líder, el Badalona, per 2-0 i els colomenys, que van ser molt superiors. El primer gol és d'Adrià Padillo, una volea des de fora de l'àrea. Bon jugador. Boníssima. Però és que el que fa el segon gol, per mi, és millor jugador, que a mi m'encanta. Pepe Bonilla, molt bon futbolista, que va fer el segon, i Azón, que va salvar el Badalona del 3-0 abans del descans. Van sortir més endollats al derbi, no? Totalment. Sempre diem que aquests partits més calents, amb més tensió de derbis, doncs se l'emporta l'equip amb més actitud. I aquí està el resultat. 2-0, i el Badalona que deixa escapar una altra opció per a aquest ascens directe a segona federació. Qui va complir, qui va fer els deures, qui va guanyar va ser el Manresa, 2-0 contra el Cerdanyola, però es van haver d'esperar fins al minut... Li va costar molt. Fins al minut 83 no van obrir la llauna l'equip de Sergi Trullàs,
David Momo, l'ex de la Unió Esportiva Sant Andreu, va fer un doblet al 83 i al 86, 3 punts pel Manresa, que a hores d'ara són líders i pinta la cosa... Tot apunta que pujaran, però hi ha un Manresa-Badalona la setmana vinent que també estarem molt atents. El Cerdanyola, per cert, que torna a posicions de descens. Victòria in extremis del Cornellà al minut 89 al camp de la Unió Esportiva Tona. Ho va fer mitjançant Víctor Aliaga, un golaç per l'esquadra. Aquest noi té l'esquadra aquella ja pillada, anat traient teranyines del camp d'esports, del camp del Tona. És el primer que fa. De molts llocs, i un Tona que es queda en zona de ningú, i un Cornellà que al tanto estarà mirant molt als de dalt, que tampoc queden tants punts, però té enfrontaments directes. Sí. Cornellà és un bon equip. I qui també té molt bon equip i molt gol és l'Hospitalet. 3-0 contra el Peralada, un Peralada que ja ho ha fet tot aquesta temporada. De penal primer Joel Lasso, després el Pichichi Ignasi Quer, 19è gol. Un tio que debut en aquesta categoria. I quan vam parlar d'en ell, ja fa mesos. Ja el teníem ubicat. I Flavio Ribeiro al 80 sentenciava ja definitivament. 3-0, tercera victòria consecutiva per l'Hospi, que farà playoff, i és un equip, ja ho vam dir, a tenir molt en compte a eliminatòries. No me'l voldria trobar jo al playoff. A l'Hospi, empat a 2 entre Vilanova i Mollerussa, dos equips que juguen un futbol que a mi m'agrada bastant. Es van avançar ells del Pla d'Urgell amb un gol de Marc Escuri, que va agafar el Ferrari, va posar velocitat i va marcar. Va remuntar el Vilanova amb gols de Cuevas i Joan Torrents, i Jofre Graix, el golejador del Molle, que després d'una errada entre defensa i porter del Vilanova, que feia l'empat, i una X entre els dos equips. Ens alegrem per aquest gol de Jofre Graix, jugador que té una lesió llarga, ens alegra. És un golejador. Victòria supercontundent de la Unió Esportiva inesperada. 5-0 contra el Canvidalet, un Canvidalet que està passant unes últimes jornades terribles amb la por al cos per un possible descens i compte no sigui l'equip que acabi estant en posicions de baixar a Lliga Elite. 5-0, al Vic li va sortir tot. Al minut 12 ja guanyaven 2-0, així que va ser una maquinària d'anar fent gols i un Vic que vol lluitar-ho fins al final. Vol creure perquè... I tenen opcions. Sí, total. Lleida i Sant Cristóbal, que van empatar 0, partit marcat sobretot per la pluja, Rubén, i per les poques oportunitats. Un Sant Cristóbal que va generar poc, i un Lleida que sí que va generar, va ser una mica més propositiu, però no va acabar de sortir amb la tecla, un empat que el Lleida l'enfonsa. Són 10 partits sense guanyar del Lleida i al Sant Cristóbal que li queden o 2 empats o una victòria per ja matemàticament ser equip de tercera federació una temporada més. La major victòria del Lleida seria continuar, que el club continués l'any vinent, que esperem que així sigui. Esperem que així sigui. Hi ha derbi aquesta setmana, Mollerussa-Lleida. Potser un equip necessita molt i l'altre ja ha fet la feina, com és el cas dels de Manel Cazorla, però sempre fa goig jugar un derbi, més entre equips que fa anys que no l'hem viscut. Per tant, si us atreviu a fer alguna porra a comentaris entre aquest derbi de Molle i Lleida, esteu més que invitats. Expliquem ara el partit de l'Escala i el Vilassar de Mar. Victòria 1-4 del Vilassar de Mar a l'Escala, doblet de Pol Rivera, el primer de penal. 1-2, marcava Adrián Expósito, també de penal, però a la segona part el Vilassar, que feia 2 gols més, i aconseguia així la primera victòria aquesta segona volta. L'Escala suma 7 partits sense guanyar, però el que comentàvem, si has fet la feina abans, doncs ara pots anar ja de vacances, no? com aquell que diu. La muntanyesa, que ja ha fet la seva feina, salvar la categoria, que era l'objectiu del club, i contra l'Europa B va haver un gran partit, amb molts gols, els escapulats que es van posar 2-0 per davant amb gols de Marc Anglès i Cadenas, Marsú, que posava la por al cos de l'Europa, però Cadenas de nou, i de nou també Marc Anglès, que feien el 4-1, i de nou Marsú, que feia el 4-2, 3 punts que serveixen a l'Europa B per allunyar-se ja de la zona del descens, perquè porten 4 de 4 victòries seguides. El partit dels doblets. Sí. I hem tingut doblets, el de David Momo també, ha estat una jornada de doblets. Ràpidament la classificació, el Manresa líder amb 60 punts, Badalona amb 57, Cornellà amb 55, Hospitalet amb 50 i Vilanova i la Geltrú amb 47. Vol lluitar la Grama, que per entrar al playoff estarà fins al final entre Vilanova i la Geltrú i Fundació Esportiva Grama, i el descens, última posició pel Lleida, el Vic, que vol lluitar fins al final, i ha tornat a entrar el Cerdanyola del Vallès. No va haver futbol femení aquesta jornada, per tant, evidentment,
no explicarem res i saltarem ja directament al radar del sense pròrrogues. Avui portem un futbolista molt jove de la Fundació Esportiva Grama, mitja punta, interior, arriba amb molta facilitat a l'àrea, molta qualitat, és ni més ni menys que Pepe Bonilla, porta ja 6 gols aquesta temporada, passat al Cerdanyola l'any passat, per tant, experiència al futbol català i abans a unes bones canteres com la del Calahorra o la del Granada. Bon futbolista, no, Bon futbolista, remena molt bé la pilota, el que has comentat, arribar de segona línia a aquestes categories és primordial perquè, bàsicament, hi ha una sèrie de rebots i segones accions que s'ha d'estar molt atent, bona última passada. És un jugador que quan l'he vist els 2 partits que ha jugat contra el Lleida enguany, m'ha agradat, s'ha mogut molt bé, un jugador a tenir molt en compte perquè és molt jove, 22 anys, i amb molta projecció. I l'altre radar que portem avui és Pol Rivera, canterà de l'Adam, jugador del Vilassar de Mar, 19 anys, l'atacant, molt jove, ha passat també per la cantera del Madrid aquesta temporada. Canteres del país. O sigui... I aquesta temporada acumula 9 gols i ha debutat amb l'Espanyol B a segona federació. Sí, jugador a tenir molt en compte, extrem, davanter, molt mòbil, bons gols aquesta temporada amb un Vilassar que no està en el seu millor moment, doncs aquest cap de setmana va marcar un doblet que fa respirar i qui diu, potser no, salvar el Vilassar. Sí. Per tant, jugador molt a tenir en compte, sobretot per la seva joventut i la seva experiència en grans canteres. Jo em quedo amb format a l'Adam, no? Que sempre sello de qualitat. És un potencial per la formació dels joves jugadors i sempre són referents en aquest àmbit. Expliquem ara, i anem ja amb els premis del sense pròrrogues. L'MVP de la jornada, Aleix, per qui és? Futbolista del filial escapulat de l'Europa B, és Marc Anglès, dobleta aquest cap de setmana, un jugador que està entrant en dinàmica del primer equip de l'Europa, que va alternant filial i primer equip, bon futbolista, bona senyal si estàs tenint minuts a primera federació, per tant l'MVP, que és pel vot de Marc Anglès. Gol de la jornada, ens ha costat decidir-nos perquè hi ha hagut bons gols, però amb quin ens quedem, Rubén? Pel minut que era, perquè dona 3 punts al seu equip, el jugador del Cornellà, Víctor Aliaga. Un autèntic golaç, el podeu veure aquí en pantalla. No és el primer que fa aquesta temporada, l'ex de Logroñés, Unió Esportiva Sant Andreu i Europa. Un autèntic jugadoràs, no li prens la pilota. A la banda dreta té un nom i és el de Víctor Aliaga. I el millor desplaçament, hi havia equips que jugaven molt, Rubén, però amb quin ens quedem? Ens quedem finalment amb els desplaçats fins a Andalusia, fins a Sevilla. Honor als desplaçats del Sabadell. Van allí... Viatge molt llarg. Sí, viatge dur, moltes hores, però amb victòria, 3 punts per creure en tornar al futbol professional. I el partit de la setmana jo crec que és molt clar, és la Unió Esportiva Sant Andreu contra el Reus Futbol Club Radis. Podem viure el primer ascens d'un equip català aquí al sense pròrrogues. Us deixem una porra perquè us animeu amb el resultat i fins i tot si pujarà el Sant Andreu o no. Nosaltres confiem en que sigui en marca d'on dius tu, Rubén. Sant Andreu 1, Reus 0. Bé, anava a dir el mateix, però només per portar-te la contrària. Sant Andreu 2, Reus Futbol Club Radis 1. Vinga, va, doncs repassat tot, anem amb l'altra secció que portem sempre i és la de la samarreta, Aleix. Va, què m'has portat? Fins on ens anem? Ens anem fins a Portugal, contra Porto, una ciutat preciosa. Aquesta samarreta del Porto, de fa un parell d'anyets, blava, no és la típica habitual colors de l'Espanyol, sinó que és aquest blau sencer, marca New Balance, que és molt associada al Porto. Últimament un escut que a mi m'agrada, és molt retro, no? No com d'altres que ara estan fent coses modernes com el Marsella. Un escut, ara que ho has comentat, no m'havia fixat, però es veu bastant antic la forma de l'escut. M'agrada, una samarreta... Està bé, simple, però bé. I amb jugador... Tenim jugador també. Sí, jo és un tio que l'he vist en directe un parell de vegades i m'ha enamorat. Galeno, número 13, no és porter, és extrem, brasileny. Crec que està a Aràbia Saudí. A fer diners. Sí, no, el Messi és de tots. Però molt bon futbolista, que no... Pel Mundial, evidentment que no, perquè Brasil té molt talent, però per un equip Europa League Champions és molt bon futbolista, No li farem un radar. No li farem un radar. Perquè és abusa de confiança. No, perquè ens agrada més Pepe Bonilla, ens agrada més aquests jugadors. No, bona samarreta, Aleix, bona samarreta. I m'han dit que tenim una altra coseta, no?, per ensenyar dels nostres amics de Tona. De Tona, efectivament, perquè és club amic del Sense Pròrrogues, que ens va regalar aquesta preciosa bufanda, ens la va regalar l'analista del Tona, l'Isaac Domínguez, un autèntic
fenòmeno. Moltes gràcies. Aquesta bufanda del Tona amb elements de Catalunya, a mi em sembla preciosa, a més es veu més vintage, no? Sí, no? I que és còmode, no és fineta, no és fineta. És de les que tapa que al camp del Tona m'han xivat que fa bastant fred. Sí que fa fred, sí que fa. El Tona, que es converteix en club amic del sense pròrrogues, i si algun altre club de Catalunya ens vol enviar alguna bufanda, una samarreta, més que benvingut. Nosaltres som amics de tots els clubs catalans. Sí, a nosaltres ens agrada el futbol català i, vamos, no distingim. Si rebem alguna bufanda, alguna samarreta, doncs també la podem treure aquí al sense pròrrogues. Doncs, Aleix, ja ho hem explicat tot. Amb això acabem. Suficient per avui. Ens escoltem la setmana vinent. Qui sap si expliquem un ascens de la Unió Esportiva Sant Andreu o alguna novetat en el futbol català, un descens de l'Atlètic Lleida, que també ens agradaria. Moltes notícies i començarem a fer prèvies del play-off la setmana vinent. I podem treure cava ja la setmana que ve. Sí, pel Sant Andreu, per l'Atlètic Lleida i pel Barça femení, que també pot ser campió de Lliga. De la Lliga F. Doncs tot i més ho explicarem aquí al Sense Pròrrogues. Com sempre, el podcast del futbol modest català. Ens escoltem.